perquè he arribat aquí perquè he vingut. I he vingut perquè estic content. No content, no. Molt content. Feliç amb totes les lletres. La F, la E, la L, la I i la C trencada. De feliç. Supermerda! Cago en Déu. Deuen ser els papers. Quan no falta un paper, falten 2 papers. Si no falten 2 papers, és que falten 3 papers. I si falten 3 papers, has d'anar al gestor. Cago en Déu. Tota la vida igual. Vinga. Jo m'espero. Tu t'esperes. Ell